Cap a la dreta, pas, per darrere, pas, creuem, rock, step, creuem, un hold. Cap a l'esquerra, començarem igual. A l'esquerra, pas, per darrere, pas, creuem. I ara el rock a l'esquerra, farem pes a l'esquerra, però quan tornem al pes, un quart de volta a la dreta. Un pas amb l'esquerra davant i un hold. I ara anirem enrere, com si caminéssim, tres passos. Dreta, esquerra, dreta. I l'esquerra l'aixequem en l'aire, un hitch, el genoll amunt, quatre. El mateix començarem amb l'esquerra, caminem esquerra, dreta, esquerra, i amb la dreta, genoll amunt, quatre. Amb el peu dret farem punta dreta a la dreta i creuem el peu dret per davant, deixant el pes. Amb l'esquerra el mateix, punta esquerra, creuem per davant, i una altra vegada amb la dreta, punta dreta, creuem la dreta per davant, i girem mitja volta a l'esquerra i piquem de mans. I vinc dreta, dos, tres, per davant, rock, step, creuem, un temps, esquerra, dos, tres, creuem, pes a l'esquerra, girem un quart, un pas, temps, darrere, dreta, esquerra, dreta, amunt, un, dos, tres, amunt, punta dreta, creuem, punta esquerra, creuem, punta dreta, creuem, girem, cap a la dreta, un, dos, tres, creuem, pes a la dreta, tornem al pes, creuem per davant, un temps, un, dos, tres, creuem, esquerra, dreta, esquerra, temps darrere, un, dos, tres, amunt, un, dos, tres, amunt, punta dreta, per davant, punta esquerra, per davant, punta dreta, per davant, girem, cinc, sis, set, vuit, cap a la dreta, dos, tres, creuem, dreta, el pes, creuem, un temps, un, dos, tres, creuem, esquerra, girem, un pas, temps darrere, dreta, esquerra, dreta, aixequem, un, dos, tres, hits, dreta, creuem, esquerra, creuem, punta, creuem, girem, piquem, 5, 6, 7, 8, dreta, 2, 3, creuem, rock, step, per davant, esquerra, 2, 3, creuem, rock, un quart, davant, un temps, 1, 2, 3, hits, 1, 2, 3, hits, punta, creuem, punta, creuem, punta, creuem, girem, dreta, 2, 3, creuem, rock, i creuem, esquerra, 2, 3, creuem, rock, un quart, davant, dreta, esquerra, dreta, hitch, esquerra, dreta, esquerra, hitch, punta, creuem, punta, creuem, punta, creuem, girem, i dreta, dos, tres, rock, i creuem, esquerra, dos, tres, quatre, rock, un gran davant, un, dos, tres, amunt, un, dos, tres, amunt, dreta, esquerra, dreta, creuem, girem,